polítiques de formació, la comunicació i el desenvolupament i la transformació de les institucions educatives i democràtiques. I últimament crec que es passa a elaborar i implementar models de governança multidea i segur que mereixen moltes coses, de totes les teories. I ara parlarem de l'inajornable canvi de model de l'administració pública. Sí que és veritat que la societat, com tots sabeu, s'està evolucionant, els contextos van canviant, sovint molt ràpidament, però l'administració s'ha quedat una mica, ara ho has explicat tu molt millor, però li fa falta moure's una miqueta, adaptar-se a les noves èpoques, i tu deies que no és una reforma, sinó que és una evolució, no? També ens explicaràs una miqueta què és això. Li deixo la paraula, després obrirem un torn obert per si voleu fer preguntes o fer una miqueta de reflexió. Molt bé, bueno, doncs, moltes gràcies per venir. Tenint en compte el que fa l'administració cada dia, venir aquí a que jo us n'hi requerei, doncs també que ho admeti. Vull fer unes quantes prèvies. La primera prèvia és que preferiria que no miréssim enrere a mira. És a dir, probablement si estem aquí i els que estem aquí és perquè hi haurà hagut una administració que els últims 150 anys ha funcionat bastant bé. Amb molts peròs i moltes cometes i moltes cursives, però en general el que ha donat l'administració, si voleu, o el sistema públic, Déu-n'hi-do, ha funcionat bastant bé. També diria que si els usuaris vostres, o la majoria entenc que són d'entitats, doncs avui són usuaris vostres i no estan probablement molt més desahuciats del que probablement estan, és també perquè bo i les millores que hauríem de posar en l'administració encara funciona bastant bé. Avui, ja sé que amb els trens i coses així tendim a pensar que no funciona absolutament res bé, però si tenim llum, si tenim aigua a l'aixeta a casa, si tenim clavegueres i coses així, és perquè en termes generals, l'administració funciona bastant bé. Per tant, primera prèvia és, ostres, no impugnem, o jo, si voleu, jo personalment no impugno el passat, sinó que senzillament ha canviat el món de sobte molt ràpid i a molts nivells i se'ns ha quedat una mica desactualitzat. Sí diré que si de l'any que ve estem igual que ara, aquí sí que ja hi ha noms i cognoms de culpable, diguem-ho així, no? Per tant, no mirem enrere a mira, ara això sí, mirem endavant i la diagnosi que jo us presentaré aquí no és meva, jo crec que és molt compartida a tots nivells, a nivell acadèmic, a nivell dels directius de l'administració, dels propis funcionaris, de les entitats. Crec que és una diagnosi molt compartida. Potser com us l'explico jo no, però en el fons, o sigui, la part fonamental és molt compartida. Per tant, no diguem vaya merda tot, cap enrere, però sí, si això continua així, això sí, té noms i cognoms de culpables, o de, si voleu, de responsables de que les coses no canviïn. Feta la diagnosi, acceptant que no és culpa de ningú perquè tot ha canviat molt ràpid, etc. Hi ha gent que sí té la responsabilitat de canviar les coses i sobretot té el poder per fer-les. I aquest sí, que si l'any que ve, o l'altre, som en el mateix lloc, ostres, aquí sí, jo crec que podem començar a buscar responsabilitats. Dit això, per tant, fet aquesta primera, de no mirem cap enrere, mira, però sí cap endavant amb preguntes, el que ha fet l'administració, ara farem un resum de l'administració, com la tenim, com s'ha muntat, com fins ara, i la idea bàsicament és, l'administració que hem muntat, i això m'ho posaré a l'altre costat, perquè veig que tiraré de fil. L'administració que tenim té 250 anys, això no és bon ni dolent, és un fet. L'administració que tenim es munta aproximadament amb la invasió napoleònica, per tant, el 1800 i molt poc, i bàsicament el que fa és endreçar la societat. És a dir, és una administració que, si voleu, si sou una mica més cínics, direu, és un sistema perquè el rei absolutista i el règim feudal pugui cobrar impostos i extorsionar els seus ciutadans. Per tant, el que fa és fer carreteres i endreçar la societat perquè visqui en pau i sobretot no es matin i sobretot paguin els impostos perquè els rics puguin treballar. Però a poc es veu que aquesta pau social no és només imposar la llei de les pares, sinó que demana escoles, demana jutjats, demana hospitals, etc. Però és una administració amb unes arrels industrials, el 1800 ja hi ha la revolució industrial i sobretot la següent reificació, la següent incorporació de l'administració, que és el segle XX, té una arrel molt forta industrial, per tant, creem grans sistemes que permetin crear grans coses, tenir resultats amb el mínim cost possible. Com us he posat exemples, doncs fer cursos d'ofimàtica o beques menjador, podríem aquí posar carreteres, podríem posar aquí graners per emmagatzemar el gra i que a l'hivern, quan les collites estan en la fase de créixer, puguem tenir menjar,
tenir jutges que jutgin en els malfactors i a les persones dolentes. Tenim, insisteixo, un sistema molt industrial, tenim grans institucions que el que fan és això, plantar-se en un lloc i dir, va, què necessitem? Necessitem informàtica, escoles, necessitem coses. Coses que, sobretot, molt important, les podem controlar i depenen de nosaltres. Fer una carretera és una cosa que jo la controlo, faig la carretera, jo soc l'administració, poso uns diners, poso uns obrers, poso uns arquitectes i hi ha una carretera. I sobretot les puc mesurar. Si al final de gastar-me els diners hi ha la carretera, doncs la puc mesurar, no? Indicadors, carreteres, quantes n'hi ha? Una, la conto. I si no n'hi ha, doncs no la conto. Això no és cap crítica, això són fets de com hem muntat aquesta indústria de la cosa pública i el que fem, insisteixo, és fer moltes coses que són materialitzables, que estan sota el meu control i això ho hem fet molt bé. Deia l'exemple d'abans, Si els que estem aquí és perquè, doncs, bueno, el meu avi, els meus dos avis, no diré que eren analfabets, però el meu avi patern pràcticament ho era, el meu avi matern no, però eren persones molt humils. Ara el seu net és un profe d'universitat que, vamos, els meus avis haguessin al·lucinat si ho haguessin vist, no? En 2 generacions, ostres, de ser un era pastor i l'altre era pagès. Sense el pastor no tenia ovelles, no eren les seves, el pagès els camps tampoc eren d'ells. Ostres, gràcies a que hem tingut un sistema de benestar, etcètera, doncs hem pogut fer un progrés. Per tant, ostres, els resultats que són, doncs mira, un net universitari i a més amb fills que poden anar a l'escola, etcètera, ho hem fet molt bé. Després diré que no, que les coses s'estan espatllant, però mirem enrere i el sistema que hem muntat en el cas espanyol, de poder treure de l'alfabetisme el 90 i pico % de persones que teníem fa 100 anys, que era el cas, teníem un 90 i tants, 87%, em sembla que són les dades, de just abans de la Guerra Civil. Us hem passat aquest 80% d'analfabets a ara mateix és residual a Espanya, l'analfabetisme. Per tant, ostres, és una passada el que hem aconseguit. Com ho hem fet? Ho hem fet fent un sistema absolutament vertical on els treballadors públics estan sota un procediment administratiu. Per tant, hi ha algú, aquest algú és el Congrés o és el Parlament, i ja fa unes normes i diu jo com a electe del poble sobirà veig que necessitarem escoles. I es crea una llei que diu farem escoles. Simplifico una mica, si algú vol que baixem més el dia, però... I a partir d'aquí, què fem? Fem uns treballadors, que són aquests funcionaris, que ara els critiquem molt, però la funció que els hi encarreguem, insisteixo, dels últims 250 anys o 200 i pocs anys és tu has de conèixer el procediment administratiu, has de conèixer les lleis i les has d'aplicar. I no t'inventis res. Per tant, tot el que farem serà seleccionar la gent en funció de que coneguin la llei. Per tant, les famoses OPOs. Has de fer unes OPOs on tu has de saber totes les lleis de dalt a baix. Els formem perquè sàpiguen fer subvencions, perquè sàpiguen fer beques, perquè sàpiguen fer concursos, perquè sàpiguen fer licitacions, totes aquestes coses que ens fan. I el que volem és que no inventin res. Per què? Perquè el que volem és una administració que sigui justa, igualitària, equitativa, que doni garanties jurídiques. Si un funcionari de l'Ajuntament de Badalona s'inventa una cosa que a Reus no la fan, està creant un greuge comparatiu. Per tant, el que diem és recerca, innovació, no. Tu no t'inventes res, tu apliques la llei. Vertical, jerarquia, la funció pública. I això, insisteixo, no ho critiquem molt. Però el que aconsegueix això és, dèiem abans, aquesta indústria de fer les coses amb una gran eficiència i una gran eficàcia. I com ho fem? Creant grans sistemes. Penseu, sistema educatiu, sistema sanitari, sistema judicial, sistema de mobilitat, sistema de... etcètera. Fem que la governança sigui estrictament vertical. Aquí hi ha algú que mana, hi ha la llei, algú mana, i entres aquí dintre. Què vol dir entrar aquí dintre? Sistema sanitari. Entra a dintre unes persones que han estudiat molt, que han fet molts exàmens, que han fet un NIT, que han fet una residència, i només qui és metge, i li posem el títol de metge, em pot treure un ronyó, el qual jo ho celebro. Perquè si el maltragués el meu pare, doncs tindríem un disgust. També val per l'altre costat. Algú diu que jo sóc un malalt o que tinc una disfunció renal i que això vol dir que m'han de treure un ronyó i que me l'han de canviar o que m'han de fer una diàlisi
I el meu fill no pot arribar un dia en el cap i dir hola, vull que em canvieu el ronyó. Va, un moment. Jofre, primer, tens 12 anys, això no ho decideixes tu. Dos, anem a veure si tu t'han de canviar el ronyó o el que tens és un constipat o és que no vols anar a col·le. Per tant, aquests sistemes ens ajuden molt, o una indústria, a saber què és el que venim a fer, quins són els experts, quins són els clients, qui ha d'estar dintre d'aquí i a partir d'aquí es desenvolupen coses. El mateix amb els profes, Tu no pots entrar en un lloc a fer classe, has d'haver fet uns cursos, no sé què, t'han de desacreditar per poder ser professor i al mateix temps el meu fill, doncs, si té 11 anys, està obligat a anar a l'escola i té uns drets i aquest sistema li garanteix aquests drets, etc. Això, de nou, aquest gran sistema ben compartimentat, i ara faré una mica de spoiler del que vindrà després, no? Si tu estàs al sistema educatiu, no fas temes de justícia, això ho fan els jutges. Si tu estàs al sistema sanitari, no estàs al sistema educatiu. Veurem que si el meu fill té un problema legal, quin sistema li aplica, no? Diguem educatiu o joventut. Què vol dir joventut? Joventut ha d'estar a drets socials, no està a educació. Hòstia, el meu fill és jove, o si voleu, la meva filla de 14 anys. Aquests sistemes estan ultra tancats. Si tu estàs a joventut, no estàs a educació. Estàs a educació, no estàs a justícia. Després veurem que això comença a ser un problema. Però, en aquesta eficàcia, si tu fas cotxes, no fas motos, i si fas motos, no fas cotxes, aconseguim especialitzar-nos i fer les coses a un cost molt baix per l'impacte que té. Molt bé. Fins aquí, el que ha funcionat bé. Què ens ha passat els últims anys? Per mil motius. La globalització, la digitalització, perquè hi ha hagut poders transfronterers com grans empreses multinacionals que se salten la llei o estan per sobre, i ara no faig broma ni sarcasme, diguem, estan per sobre de les lleis nacionals perquè operen a un altre nivell, perquè tenim incertesa, etc. Els fonaments d'aquesta administració industrial que teníem ara són de fang. Mesurable, dèiem abans, jo sé que si vaig a una carretera, doncs la puc mesurar o la puc controlar. Què ens passa ara? Habitatge. Som incapaços de dir ara mateix quin és el problema de l'habitatge. La conseqüència està molt clara. Hi ha gent que viu al carrer. No jutjo, vull dir, no estic qüestionant això, però no sabem per què dorm al carrer. Hi ha gent que diu que perquè hi ha pocs habitatges. Hi ha gent que diu que n'hi ha molts però estan buits. Hi ha gent que diu que la culpa és de la gent que són immigrants. Hi ha gent que diu que la culpa no és dels immigrants, sinó de les màfies que s'aprofiten dels immigrants. Hi ha gent que diu que no és el problema dels immigrants, sinó dels expats, que també són immigrants, però són d'un altre nivell, són els bons, no? I que gentrifiquen l'entorn. Hi ha gent que diu que és problema de l'especulació financera, que com que no troba valors refugi els posen a l'habitatge. Hi ha gent que diu que és perquè no tens feina, però hi ha gent que diu que ni treballant 3 torns aconsegueixes tenir... O sigui, gent que té feina no té casa. Ara ha arribat un moment on hi ha alguns problemes que tenim, reptes, ja. Alguns propagants diuen, no diguis problemes, digues reptes. Bueno, putades, no? També. Som incapaços de saber exactament les causes d'aquests problemes perquè són molt complexos. I en el cas de l'habitatge, tot el reguitzell que he dit, segurament tots són vàlids. Llavors, cadascú amb els seus valors en posa una sobre l'altra, però tots són vàlids. Incertesa. Algunes coses queden sota el nostre control, però moltíssimes altres no. Tema de la Covid. Teníem la gran incertesa de què havíem de defensar, l'economia o la salut. Sabíem que si defensàvem la salut era millor quedar-nos a casa, però si ens quedem a casa ha d'anar a comprar i ho ha d'omplir el supermercat perquè ja pugui omplir la nevera. No sabíem què passaria, no sabíem ni com fer-ho. No sabíem ni si ens servia el que estàvem fent els altres. La Covid es va destinar, anava a dir, en el món, a Espanya, de formes molt diferents a cada lloc. Per què? En part per això. No sabíem quines eren les causes exactes. La causa en aquest cas era no només de la Covid sabíem que la causa era un virus. Però com arreglar-ho, no en teníem ni punyetera idea, però més canviava l'entorn constantment. I dèiem, doncs ara ens quedem a casa. I ara resulta que els nens se'ns queden sense escolaritzar i les famílies que poden escolaritzar-los a casa bé, i altres sabem ara, que han perdut un any i alguns van endarrerits respecte a generacions anteriors que no han tingut la Covid. Ostres, això no ho sabíem. Ho podíem aguronar, però en aquell moment tenim ara mateix reptes formidables on aquest sistema vertical que era necessito una carretera per recaptar els impostos, segle XVIII, segle XIX, doncs ho faig. Ostres, ara no podem això. I sobretot, se'ns demana que no actuem sobre
coses, sinó són els impactes. Què vol dir això? Doncs vol dir que, en el fons, jo no vull fer cursos d'ofimàtica. Jo soc l'administració, faig cursos d'ofimàtica per a la gent de més de 50 anys que s'ha quedat a l'atur. En el fons jo no vull cursos d'ofimàtica. Jo vull que aquella persona sigui més ocupable, més empleable. Jo no vull fer beques menjador. Jo vull acabar amb la pobresa infantil. El problema d'això és que ni ho controlo ni ho puc mesurar. Cursos d'ofimàtica. Anem a fer cursos d'ofimàtica perquè quan l'Ismael el fotin fora de la UOC perquè és un vago, doncs pugui tenir una altra feina. Primer problema, que aprovi l'Ismael ja no ho controlo jo. I perquè nota que l'Ismael diu que no es lleva al matí perquè està molt deprimit perquè l'han fet fora de la feina i que no es lleva. I tu ja pots fer cursos d'ofimàtica i tenir ONGs i tenir oficines de la GM i de l'Ajuntament fent cursos d'ofimàtica perquè l'Ismael aprengui Excel i Access i Word. Però si l'Ismael no es lleva, no aprova. Anem a suposar que l'Ismael es lleva i aprova. Trobarà feina? Potser sí. O potser no. Perquè ja té 50 i tants anys i ja està, ja no serveix per res. Però necessitem això. Beques menjador, en el fons, el que vols és acabar amb la pobresa infantil. Sabem que les beques menjador ajuden al rendiment escolar, o si voleu fer-lo al revés, si no tens menjar, rendeixes pitjor al col·le, però això no ho controlo jo. Hi ha molts altres motius pels quals una canalla que necessita beques menjador no aprova, o té un baix rendiment escolar, tot això va amb cometes, Hi ha altres motius. A casa igual els peguen, el seu pare està desconegut i no passa la pensió. Qui li cultura beques menjador, però el follon que té a casa fa que el rendiment escolar aquest depèn d'altres factors. I per descomptat, la reduir la pobresa ja és la monda. Amb beques menjador sabem que té una relació amb reduir la pobresa, però... I aquí us poso un exemple. Parlava amb els síndics de greuges municipals i em deien, però què passa exactament amb l'Ajuntament? Tothom es queixa. Dic, doncs passa que... l'exemple és més o menys real. Entra una mare a l'oficina d'atenció ciutadana amb 3 nens, amb unes pintes als 4 brutals, i obren un expedient. I aquell expedient vol dir que amb aquella tenim una sèrie de normes, de beneficis socials, de no sé què, i anem passant aquella mare amb aquells 3 nens de taula en taula, a veure si pot tenir una beca menjador, o una ajuda per pobresa energètica, o pot tenir una ajuda psicològica perquè veiem que allà hi ha el risc que l'adolescent, d'aquests temps que és adolescent, doncs igual es tira d'un pont. Doncs van passant de taula en taula, aquest expedient va circulant, i al final l'expedient es tanca. L'administració veu tot el que ha fet i diu, ja està, tanco l'expedient. Si aquella dona amb aquests 3 nens d'allà surt i té la beca menjador, i té un casal per anar a dormir, i té una psicòloga per la nena adolescent, i té un acompanyament a l'escola, o no té res de tot això, puja al 8è pis i salta, a l'administració, i el que dirà és molt fort, però a l'administració li és igual. Per què li és igual? Perquè no entra dintre dels seus paràmetres. A les persones que hi ha a l'administració sí que els és igual. Pateixen molt. Els tècnics de drets socials de l'Ajuntament, de la gent i de tot arreu, pateixen molt. Però l'expedient està tancat. Per què? Perquè hem muntat una administració així. I l'expedient diu, jo li he donat tot el que li havia de donar i tanco. No hi ha cap mesura d'impacte actualment a l'administració que canviï aquesta percepció. A l'administració, com a institució, li és absolutament igual l'impacte. No fem polítiques pensades en impacte, no tenim organitzada l'administració com a impacte, sinó perquè produeixi resultats. Insisteixo, això no ha estat culpa de ningú. No ho hem muntat així ni de mala llet ni res, sinó s'ha anat muntant a poc, fins ara ha funcionat molt bé, però ara ens comencem a donar per aquesta cosa d'aquí que igual no n'hi ha prou amb el resultat, igual hem de buscar l'impacte. I això és molt fort. Això qüestiona absolutament el funcionament de l'administració. És un tema que no és de si els funcionaris són vagos o no. El meu experiència personal és que no ho són. No és un problema de si els polítics són corruptes o no, també l'experiència personal és que la majoria no ho són, sinó organitzatiu. Hem muntat una cosa que estava molt ben pensada per tenir resultats, perquè aquella dona tingui accés a una sèrie d'ajuts. No hem muntat una cosa, una administració, perquè avaluem si després de tenir tots aquests ajuts o d'haver traginat per totes aquestes taules,
s'ha resolt el seu problema o només hem actuat sobre les conseqüències, sobre, diguem, la, sí, això, sobre la casuística, però la casuística no, sobre la conseqüència, sobre, bueno, per les conseqüències, ja no són el que estic buscant. Com hem de fer-ho? Hem de canviar-ho tot. El primer, aquest model de jerarquia s'ha de canviar. O sigui, el primer és això, és adonar-nos que hem de bastir una nova administració que incorpori l'impacte, que incorpori no només la simptomatologia, que és el que buscava abans, sinó la malaltia, les causes, de què estem morint. El primer, aquest model jeràrquic ha de complementar-se, per tant, això té unes funcions molt bones, Si tu vols muntar un bar i vols posar unes taules en la terrassa, aquest model que funciona molt bé. Tocar els formularis, i això va molt bé. Ara, per la mare aquella que es tira del pont o surt contenta perquè té un ajut, o per aquella persona que ha aconseguit una discapacitat, o per aquella persona que ha pogut anar a l'escola, etc., hem d'anar a un model diferent, que incorpori l'impacte. Per tant, hem de subvertir les coses. En un món on el context és tan rellevant, on la situació personal és rellevant, no n'hi ha prou amb tenir un model de cadena de muntatge. Hem de poder contextualitzar, hem de poder prendre el detall. Després veurà que això costa molt. No només de diners, sinó de canviar-ho, Però, ostres, hem de ser capaços de fer enginyeria de polítiques públiques. No només tenir una llei que m'empari, sinó per cadascun dels casos, i pot ser individual o pot ser col·lectiu, pot ser tots els nens a Badalona, Jo dic de Badalona perquè ningú pensi que tinc una carència especial, Hem de ser capaços de dissenyar polítiques públiques, no aplicar un procediment que ve de molt amunt, sinó dir, escolta, aquí quin és el problema? Per tant, dissenyar vol dir diagnosticar el problema en concret, dissenyar-lo. Per tant, el coneixement no serà només de la norma, serà també de l'àmbit sectorial. Si tenim un problema d'escolarització, no hi posem un filòleg, o no hi posem un físic. Posem-hi un pedagog, posem un psicòleg social. Això ara mateix no funciona així. Això vol dir que si tu coneixes la norma, això és real, Tu pots tenir un físic quàntic fent subvencions de cultura. O pots tenir un filòleg fent subvencions de la ciència de química quàntica. La idea és aquí, ostres, anem a començar a especialitzar aquests treballadors públics i que tinguin un perfil molt diferent. La formació, que s'adapti al dia a dia, dèiem abans, ostres, com ho fem, lo de l'habitatge? Doncs no es fa només en lleis, es fa sabent sobre inversions, sobre mercat de capital, sobre immigració, sobre acollida, sobre diversitat, tot el problema d'habitatge és un problema complexíssim que no se soluciona només amb tenir un perfil que actualitzes la formació pública, sinó, ostres, que siguis capaç d'aprendre coses noves. Vindrà intel·ligència artificial. Quants funcionaris que dissenyen currículums escolars saben intel·ligència artificial? Cap. No és culpa d'ells. I ells van a provar les OPOs. El problema és que no tenen els mitjans. Comencem a anar cap aquí, però molt a poc, perquè les persones que treballen en el Departament d'Ensenyament de la GENE o en els tècnics d'educació municipals han de poder aprendre l'impacte de l'intel·ligència artificial en l'escolarització i en la pedagogia per poder fer propostes de política pública que tinguin un impacte en un entorn absolutament nou, i ara aniria cap aquí, en un moment absolutament nou, on no sabíem que hi seria una cosa que seria intel·ligència artificial i que faria saltar pels aires el sistema educatiu i el sistema universitari, que és el que està passant ara. Es dirà saltant pels aires i no tenim punyetera idea de com adreçar. Més, treballar per projectes, etc. Per tant, i sobretot, treballar per equips. Per projectes per equips vol dir no els d'educació amb els d'educació i els de joventut amb els de joventut i els de... La intel·ligència artificial en l'àmbit educatiu afecta cultura, aprenentatge, lleure, esports, o si voleu, anem a dir-ho al revés. La inclusió social no és un tema de drets socials, que és un tema de drets socials, de cultura, d'economia, d'emprenedoria. Per tant, si l'abordem només des d'educació, segurament farem alguna cosa, però no en sortirem. Perquè el problema és que no només que hem de guardar sistemes, hem d'intentar incorporar els ecosistemes. És a dir, aquí tenim un sistema educatiu que ha aconseguit que el net d'un pastor pugui ser profe universitari, que és lo más. Resulta que aquest sistema tan inclusiu, que ho és, perquè s'ha demostrat, ara mateix sabem que si els meus fills, els seus pares, són Nobels d'Economia, de la Pau i de Química i tenen 10 milions al banc, els meus fills no tenen uns pares així, però suposem.
i tenen 10 milions al banc i els poden portar a escacs, a l'Ateneu, al club de futbol, a la parròquia, en l'esplai, en el CAU, al MACBA, al CCCB i al CaixaFont. Sabem que aquests nens, en aquest ecosistema d'aprenentatge, tenen molt diferent que si els seus pares, un està a la presó i l'altre s'ha de prostituir per poder arribar a final de mes, si tota la socialització que tenen és amb un mòbil i estan tot el dia enganxats a YouTube, i si el que passa en el seu barri no és que hi ha un teixit associatiu que funciona com un tio, sinó que hi ha un teixit de camells que té narcosales, que té pisos francs per vendre drogues o per punxar-se directament en el pis franc, no? La diferència és acollonant. El mateix sistema, que era tan inclusiu com que no interlocut amb l'ecosistema, acaba sent un vector de desigualtats. Drets socials, el mateix. Sabem, per exemple, o si voleu sanitat, el sistema sanitari, quan entres a dintre, molt bé, però si no et diagnostiquen, si no et poden acompanyar, si tens una discapacitat, o si ets una mica massa gran, no tens la discapacitat però ets molt gran, sabem si el teu ecosistema, la tribu, la comunitat, té 1000 noms, els coneixeu vosaltres millors que jo. Si funciona aquesta tribu, aquesta comunitat, aquest entorn, saps que complementa molt bé el sistema. I potser no cal que entrin en el sistema i parlem de desinstitucionalitzar, perquè de vegades aquest ecosistema és molt més ric i molt més poderós que el propi sistema, en aquest cas de cures, o sistema sanitari o sistema d'atenció. El problema és que si no tens aquest ecosistema, perquè vius penjat, perquè estàs sol, perquè no coneixes a ningú i ningú et coneix a tu, i totes les... es parlen molt malament. Aquí hi ha una lògica, aquí hi ha una altra, i això que està a 3 punts, àrea al 3, en realitat és una part de formigó de 8 quilòmetres d'ample. I aquí hi ha un dels temes grossos del canvi de l'administració. Com aconseguim que això que ens ha funcionat també fins ara i que encara aguanta la columna vertebral del sistema sanitari, del sistema educatiu, del sistema de cures, del sistema social, de protecció, etc. Com aconseguim que interactuï amb aquest ecosistema? Perquè si no, i el que està passant és que no interactua, aquests no reconeixen aquests i aquests ja estan farts que aquests no es reconeguin i per tant cadascú va al seu aire. Faig una mica de frivolitat, però si això no va junt, no ens en sortim. Perquè aquí és on hi ha aquesta complexitat i aquesta incertesa. Aquí hi ha molts més ulls que aquí. Aquí hi ha molta més experiència, ni que sigui en com m'impacten a mi les lleis, com m'impacta a mi el dia a dia, com m'impacten les coses. I la paraula és impacte, no quins resultats necessito, sinó aquí es fa una llei, però l'impacte d'aquesta llei aquí és molt diferent. Necessitem diagnosticar tots aquests ulls que hi ha aquí dintre per diagnosticar millor, per acompanyar millor. Sabem que la llei de Maria no l'acompanyem igual aquí que a Reus que a Tremp. Depèn de 1000 coses, ja ho sabeu vosaltres millor que jo. Estem en aquest punt. En allò que deia, era Goya el que deia de les ombres, no? El de los monstruos entre les ombres, ho deia Gramsci també, no? Això no acaba de morir, i està bé que no mori, perquè això aguanta, però el nou sistema no acaba d'emergir. I tenim un problema de desencaix espectacular. Aquest sistema no és capaç de moure's, d'obrir-se, i en alguns casos està bé que sigui rigorós, però, ostres, les disfuncions que hi ha, tot el que hi ha al voltant, és espectacular. Seguim junts? Molt bé. Què s'està començant a fer? Molt a poc, però quina està començant a ser la resposta? De primera us deu sonar, perquè és la famosa quàdruple hèlix o els partenariats público-social-privats. Abans eren només públic-privats, que és la proposta, diguem, de Reagan i Thatcher de, ostres, anem a incorporar actors de fora, però com si fossin proveïdors de serveis. Però com si fossin no. Com a proveïdors de serveis. Per tant, no volem que diagnostiquin, no volem que comentin, no volem que inventin. En lloc de fer-ho jo, ho faràs tu, et pagaré una cosa, serà via subvenció, serà via contractació, serà via licitació, via totes les coses que també sabeu vosaltres, la majoria. Però sí que hi ha un primer avenç a dir, si no es posen d'acord els 4 grans actors, si voleu, administració, el sector públic, els agents, diguem, del coneixement, universitats, centres de recerca, privat no lucratiu i privat lucratiu, o es posen d'acord aquests 4 o no ens en sortirem. En el fons és intentar fer porosa aquesta paret entre el gran sistema públic i el sistema que no és públic, que és aquest ecosistema. Això l'he intentat i
es fa bastant i en molts casos funciona bé. En molts problemes també, però diguem que alguns temes de contracreació, de concertació, tant l'aprenentatge com el sector social, etc. Ostres, hem aconseguit alguns avenços. El problema és que encara és molt vertical. Hi ha una administració que és la que mana, la que diagnostica i diu s'ha de fer això. I no pregunta a ningú. Pregunta, si voleu, quan ha de decidir que el problema és aquest i s'ha de fer això, llavors pregunta als universitaris, hem de fer això, però com ho fem? Verd, vermell, però ningú discuteix si el problema és aquest ni si què s'ha de fer. I aquests ho executen, d'una manera o d'una altra. Però d'aquests no mai discuteixen ni el com s'ha de fer, ni molt menys la diagnosi. Sí que ho discuteixen, però no arriba al lloc, diguem-ho així. És a dir, quan dic que no discuteixen, no vol dir que a casa tots estiguem molt enfadats, malament que fa tot, però no hi ha canals d'incorporar això en el disseny de la política pública. No hi són. Què s'està fent una mica últimament? Això és de pràcticament els últims 5 anys. Ho lidera sobretot Mariana Mazzucato, que és una investigadora italiana que viu a Anglaterra, i és el que està adoptant la Comissió Europea pels grans programes de desenvolupament, tant d'infraestructura com de recerca i d'innovació. I la idea és dir, ostres, l'exemple que posa Mariana Mazzucato, posa diversos, però un és, si volem anar a la Lluna, això són moltes coses. No és només fer un coet. És fer un coet, fer uns vestits espacials perquè quan surtis al coet no et moris, és que el coet pugui tornar, llavors hi ha uns canvis en els combustibles que s'han d'investigar de nou. Llavors diu, aquestes grans missions, en el fons és alinear molts incentius, però cadascú des de la seva experiència que pugui tenir un àmbit per córrer. És a dir, no hi ha una piràmide on hi ha algú a dalt de tot, que és el jefe de la NASA, que li diu a algú i el combustible el faràs així. No en tenia punyetera idea. El que diu és necessito un combustible que pesi tan poc i que tingui aquests quilojuts. I necessito vestits, i necessito teixits, i necessito coses. Feu-ho. Em posava l'exemple l'altre dia el gerent de Sant Boi de Llobregat, que jo no hi havia pensat, molt xulo. La missió que tenim més propera a nosaltres són a més per les edats que tenim aquí, són les Olimpíades de 92. Sí que hi havia un comitè olímpic, o si voleu, el comitè que s'ha fet, o la comissió que s'ha fet a nivell el consorci que s'ha fet a nivell de Catalunya o de Barcelona, però en el fons hi havia molts actors que feien 1000 coses. Uns s'encarregaven dels voluntaris, però cada voluntari eren coses diferents. A Badalona es feien d'una manera, a Badalona es feien d'una altra, a Reus es feien d'una altra. Alguns s'encarregaven dels estadis, altres s'encarregaven dels esportistes, l'altre de la juerga que farien després els esportistes, l'altre de la Vila Olímpica, l'altre de les teles, l'altre de les ràdios, l'altre de fer un metro nou perquè Poblenou puguin anar a dormir-hi i puguin després anar... És a dir, és una gran missió. Tothom estem d'acord amb el propòsit, que els Jocs Olímpics surtin bé, o que els mars o els oceans estiguin nets, però que els Jocs Olímpics surtin bé, això no ho podem mesurar, no ho podem controlar. Tornem a lo d'abans, no? Com ho controlem, això? Com ho mesurem? Que surtin bé. Que els oceans siguin nets. Això no ho podem mesurar. El que sí que podem mesurar és que els oceans no tinguin plàstic. O que la gent pugui dormir en un lloc a les Olimpíades, o que hi hagi gent que ajudi els altres, voluntaris. Això sí que es pot mesurar i es pot, en certa manera, controlar. Llavors diu, aquesta manera Mazzucato, anem a fer missions on el que fa el govern no és tant fer un inventari de tot el que s'ha de fer i controlar tothom i dir-li el que ha de fer, sinó fer al revés. I aquí sempre poso el mateix exemple. Aquí dintre hi ha 1000 aplicacions, bueno, no n'hi ha tantes, però n'hi podien haver 1000 o 2000 o 8000, però el senyor Google pràcticament no ha fet res. Això és un Android. Què ha fet el senyor Google? Ha fet el Gmail i el Google Calendar, que sí que hi són, però sobretot ha fet el Google Play i ha fet el sistema Android. I si fos un Apple seria iOS i seria, no sé com es diu, l'iTunes Store, no sé com es diu, no? L'Apple Store. Què fan? Es converteixen en plataforma. Android o iOS és una plataforma i li diuen als altres actors: feu vosaltres les aplicacions que vulgueu. Jo vull una aplicació per veure les estrelles. Jo vull una aplicació per veure, mesurar el meu nivell de colesterol, o la meva diabetis. Però això no ho fa el senyor Google ni el senyor Apple. Aquí és el mateix. La idea és dir, hosti, administració, deixa de fer-ho tot tu. Deixa de fer-ho tot tu i deixa que l'altres facin. Ojo,
tu fos la gramàtica i l'ortografia. Per tant, tu tens un poder molt important, que és que tots ens entenguem. Tu és el que has d'identificar el propòsit. Per això ets l'electe, per això t'hem escollit en unes eleccions. Digue'ns tu quin és el propòsit del teu govern, de la teva administració. Oceans nets, iranians morts, vull dir, cadascú dels seus propòsits a la vida. Perdoneu, però és que està la cosa... I després, que a partir d'aquí, no cal que ho facis tot tu. Anem a veure quines són totes les coses que podem fer. En un tema de plàstics, doncs és que fem menys plàstic, que el reutilitzem o que sigui biodegradable. Això són tres lògiques molt diferents. Un sol departament no pot fer això. Necessita alinear els incentius perquè siguin biodegradables o passi a la universitat, s'utilitzin menys, sigui el Condis, i que reciclin sigui les famílies. Fem servir la mateixa bossa de plàstic per tres coses diferents, no? Són tres polítiques molt diferents, la del Condis, la de les famílies i la de la recerca, i són de departaments diferents. Un és de recerca, l'altre és de, no sé, de sensibilització i l'altre és de comerç. Ostres, no cal que ho facis tot tu. Alinea'ns a tots els actors i deixa'ns fer. Direu, això fa 1000 anys que ho demanem del tercer sector. Correcte. Sembla que a poc anem cap aquí. Sembla. Però encara estem una mica lluny. 6 coses que jo crec que podem fer, que l'administració les pot fer segur, i crec que cadascun de nosaltres, cadascun al seu nivell, dilluns quan obrim la persiana de casa nostra, la nostra feina, crec que podem fer. I aquest és el mapa general, si voleu, micro 3 nivells, macro, meso, micro, centrat en persones, centrat en tasques. Primera cosa que podem fer, anem a deliberar entre tots. Anem a decidir entre tots. Quin és el propòsit? Ara no passa. Si aquí hi hagués un diputat o hi hagués un regidor, perquè a vegades hi parlo i em diuen sí que passa, a mi m'han escollit perquè jo decideixi això. Error. A tu t'han escollit perquè ens orientis, perquè entre tots decidim. En un món on la informació era escassa, i el món en canvi era molt, molt senzill, perquè tot era controlable, tot era mesurable, no hi havia incerteses, no hi havia complexitat, en un món de mamuts, ja estava bé que el jefe de la tribu digués Òscar, tu i jo a caçar. I el Pepito i la Pepita es queden allà pintant la cova. És tan complex el món que necessitem, deliberar molt més, diagnosticar. Ens hem sentat molts cops en la participació al final. Quina és la solució a les coses? Vinga, fem una assemblea i que tothom digui quina és la solució. Jo proposo, jo no, molta gent, proposem que sigui el país. Quin és el problema? Ja arribarem a la solució. Quin és el problema? Entre altres coses perquè hi ha gent que diu que, per exemple, que les dones us moriu soles, que els homes no us matem. O que la terra és plana. O que no hi ha problema d'habitatge. Aquest senyor, si viu allà sota un pont és perquè és un vago. Però no hi ha cap problema d'habitatge. Anem a fer-ho al revés. Anem a crear espais de deliberació. Això vol dir que l'administració ha de tenir aquests espais i no és només la taula del no sé què o la... Es pot dir constant. Un diàleg constant. Això també és una responsabilitat nostra de que quan ens cridin hi hem d'anar, diguem-ho així, i nosaltres hem de veure dels deures a dintre, és a dir, a dintre de les nostres pròpies entitats hem de poder fer aquest tipus de deliberacions, de realment com estem fent les coses, com decidim quins serveis estem dissenyant o quina atenció fem i si estem rebent la diagnosi dels nostres usuaris, en el cas del tercer sector, o del que sigui dels clients en el cas de les empreses. Però espais de deliberació, insisteixo, però no tant per decidir, sinó per veure si la diagnosi és correcta. No hi ha espais de deliberació, sinó fem, i això ja ho sabeu molt vosaltres, esteu aquí, acció comunitària. És un lema que cada cop es diu més, jo me'l crec. No, jo crec que no és només un lema que és hippie, que es queda molt bé dir no, anem a parlar amb tothom, no. La tribu, que maca, no. Crec realment que és útil. O diré d'una altra manera, que no hi hagi acció comunitària és un inhibidor del canvi. I si n'hi ha és un catalitzador de canvi. No és fàcil fer això. Vol dir que has de destinar recursos, temps, diners, persones, ho diu aquí, facilitar, dinamitzar, articular, vertebrar. Algú ha de passar rato, i el que dirà és molt fort, no productiu, no fent coses, sinó fent que passin coses. Això en un món industrial és anatema. Tothom ha de tenir un resultat al final. Ho hem dit abans, hem de tenir un resultat. Sembla que per reduir la complexitat, per poder reduir la incertesa, o tenim comunitats que deliberen,
o no ens sortirem, perquè farem sistemàticament diagnosis errònies. Llavors, si fem diagnosi errònia, la solució és equivocada. Bé, pot ser que tinguem la xurra de que error menys error l'encertem, no? Però és complicat. No només que ho pensem les coses, sinó que les fem. Per tant, sistemes de coproducció, de codisseny, de treball col·laboratiu, de cooperació, de col·laboració, totes aquestes paraules que segurament no les sabeu, però podran anar al servei de què venim a fer aquí? Quin és el propòsit que tenim aquí? Això és crític en l'administració i no està gens preparada. No hi ha ni les persones, ni les organitzacions, ni l'arquitectura institucional per fer-ho. Jo crec que hem d'apretar cap aquí, que l'administració s'obri. Li costarà molt, perquè ha de canviar el perfil dels funcionaris, 350.000 a Catalunya, ojo, la majoria d'ells més grans que jo ja tinc canes, encara que no ho sembli, jo sóc molt gran, ens costarà molt, perquè vol dir sistemes de selecció diferents, sistemes de promoció diferents, sistemes de treball diferents, però, sincerament, crec que no reduirem aquesta incertesa i aquesta complexitat, per tant, no podrem abordar els reptes de l'habitatge, les migracions, el canvi climàtic, el repte demogràfic. Només amb aquests 4 ja podríem treballar tota la vida, si no fem aquest gran canvi de com prenem les decisions. 2, com gestionem? És a dir, no només decidim, sinó com ho baixem. I aquí una cosa que sembla molt òbvia, però que l'administració no és treballar basats en dada. Dada, evidència, recerca, ciència, dieu-li com vulgueu. És a dir, no per la patilla. No ho fem. No ho fem, de nou, no perquè la gent no estigui preparada. Jo defensaré sempre que la immensa majoria de funcionaris són molt bons. Però no tenen l'encàrrec aquest. No hi ha unitats de recerca, no hi ha unitats d'anàlisi. No els diem que, quan estan llegint, els diem que estan fent el vago. Bueno, si estan llegint Ulisses del Joyce, doncs igual sí. Però si estan llegint l'últim informe de l'OCDE sobre abandonament escolar, ostres, això és la seva feina. Doncs no. Us faríeu creus de com no és la feina d'un funcionari estar informant-se, o estar formant-se, o estar creixent. No fem prospectiva i mapa d'actors, que és a dir, quins són els actors que fien aquí al voltant, entitats del tercer sector o del no sector, dintre d'entitats, quines entitats o quin tipus de persones concorren, privats, públics, i sobretot quins escenaris tenim al davant. Tirem milles. Com que no hem centrat en l'evidència i no coneixem el nostre entorn, diu, bueno, però sí que coneixem. Ho sento, les coneixen les persones. Els funcionaris amb els que probablement treballeu sí que us coneixen, però us tenen amb un Excel en el seu disc dur. Aquell coneixement no queda per tota l'organització. No està pensat això. Hi ha excepcions, clar que sí, però en general vol dir el 99% dels casos no hi ha aquest treball sistemàtic de pensar en quins actors treballo, com treballo amb ells, què sap cadascun, què sap fer cadascun. Vam treballar, per exemple, amb vosaltres, amb DINCAT, com vosaltres amb DINCAT, com vam fer les eleccions, durant la pandèmia, que va ser un moment on tot el procediment electoral saltava pels aires i la gent amb discapacitat psíquica havia de poder votar. L'administració no tenia ni punyetera idea com fer-ho. Qui ho sabia fer, això? Doncs DINCAT, perquè té unes entitats al darrere. Qui va fer el protocol? DINCAT. Això va ser supermarciano. En un món normal, això s'hagués fet una comissió d'experts i 2 anys després hagués sortit, 2 anys després de les eleccions, hagués sortit un protocol per com fer eleccions segures per la gent que no té la capacitat cognitiva de la resta de ciutadans. S'havia de saber qui sabia fer les coses i quins actius tenia. No ho sap l'administració. Però insisteixo, no les persones físiques de l'administració, sinó com a institució, per poder orientar-nos a l'impacte. Tercera cosa. I baixem de nivell, per tant, era com decidim les coses i com gestionem. Com ens organitzem? Calen canvis profundíssims. Treballar en xarxa. Això és una cosa que no s'entén a l'administració. Deia abans, joventut està a drets socials. És que els joves no van a esport i els joves no van a col·le. Tenen drets socials. Bueno, doncs no sé quins són, doncs que no siguin pobres, no? Perquè si està drets socials deu ser això, no? Deu ser cosa de que no siguin pobres. Ostres, això vol dir que joventut o drets socials no pot treballar amb els equipaments esportius dels ajuntaments. Per què? Perquè no li toca.
Veieu, no, la contradicció? Això s'intenta, i insisteixo, les persones físiques ho intenten. I sovint se'n surten, i per això estem aquí. Però hem de canviar aquestes institucions perquè puguin treballar de forma horitzontal. És que a mi això no em toca, que pocs cops ho hauré sentit algun funcionari, no em toca, i segur que li sap greu dir-vos això. Però no està muntat per poder treballar en xarxa. Ara feu un problema complicat, no el dels joves, sinó el de l'habitatge o els joves que se suïciden per 1000 motius, i veig que és el guapo que aconsegueix articular això amb àmbits competencials dintre de Gene i amb nivells, l'Estat, la Gene, la Diputació, el Consell Comarcal i l'Ajuntament, i a veure qui és capaç de posar aquestes persones juntes i que treballin plegades. Insisteixo, no que ells no vulguin fer-ho, sinó no està pensat perquè això passi. Perquè això passi, infraestructures obertes. Deia abans, jo tinc un Excel de les entitats del tercer sector del meu barri. Tio, no. Aquest Excel que sigui públic. Per tant, anem a fer servir, ara faig un exemple molt concret, però un CRM que tots puguem alimentar, que tots podem utilitzar, quins són els contactes, quines són les persones, quins són els qui treballa, per tenir dades, per tenir informació, per tenir tecnologia, per què cada ajuntament s'inventa un gestor d'expedients, en lloc que n'hi hagi un de sol, que és el mateix per tothom. 9.000 ajuntaments a Espanya fan servir cadascú el seu perquè es veu que la llei és diferent per cadascun d'ells. Mentida. Ostres, i això, tot torno d'abans, alguns creiem en aquestes coses per ser filosòfic, perquè si es paga amb impostos ha de ser obert aquella tecnologia. Però a banda d'això, que és més moral o filosòfic, és un tema d'organització. Si tots no tenim accés a la mateixa informació, és impossible que fem la mateixa diagnosi. És impossible, però ara no som aquí. Fem xarxa, per tant, necessitem infraestructures obertes, eines per coordinar-nos. Deia abans, persones que no facin res, que facilitin, que dinamitzin. Tothom entén que l'administració o les entitats han de tenir un gerent o un gestor financer o un gestor de contractes o de factures, això ho entén tothom. I a més és guai perquè, hosti, jo vull fer atenció a l'usuari, no està fent factures. Per tant, ja està bé que algú faci els contractes dels monitors dels esplais o dels monitors dels casals i faci les factures, no? Que jo seré monitor d'esplai o monitor de casal. Per algun motiu no hem donat prou valor a equips que no facturen, però que t'ajuden a dinamitzar, a posar la gent sobre la mateixa taula, que posen uns croissants i uns bocates i diuen, vinga, va, seients, i uns pòstits. Ara faig una mica de broma, però no hem valorat aquest construir això. Això no passa sol. Això cal que tinguem aquestes eines de coordinació, canals informals, canals formals. Més, dintre d'operacions. I ara vaig una mica més ràpid perquè ja no veien la filosofia i és tot més o menys el mateix, Però dic, ostres, algú ha de poder analitzar, pensar, dissenyar, diagnosticar. No es fa. Els tècnics se'ls diu que no ho facin perquè són robots en una cadena de muntatge i els han dit, tu no t'inventis res, tu aplica la llei. I els electes, amb sort, alguns saben de docent, però no saben de tot. Dic amb sort perquè a vegades han fet carrera només al partit i no saben ni de lo seu, O lo seu és... Però bueno, ara no entrem en aquest debat. No tenim unitats per analitzar. És absurd que amb el tema de l'habitatge no tinguem encara, ja no dic una diagnosi única, sinó com a mínim un portafoli de quins són tots els problemes que concorren a l'habitatge. No tenim, perquè el Parlament, per exemple, no té una unitat que digui, mireu, ses senyories, vostè té uns valors i vostè en té uns altres, però els problemes són aquests 14 problemes. Que vostè diu que aquest problema és més important que aquest? Endavant. Que vostè creu que la gent ha de treballar més i esforçar-se més i vostè creu que no, que hem de donar renda bàsica a tothom? Endavant. Però els 14 factors que concorren a que no hi hagi habitatge per tothom són aquests. No ho tenim. Jo no l'he vist. Hi ha 1.000 diagnosis, el del sindicat de llogaters, el de Vox i el de, jo què sé, el de qui sigui, el de la PA. Però no tenim del departament o de l'Ajuntament, no tenim en aquestes diagnosis. Hòstia, és molt fort, perquè llavors ens inventem les coses d'una forma molt prima. Amb sort, hi ha compareixences i parlem amb els experts, però no hi ha aquestes unitats de gestió del canvi, de disseny Algunes hi ha, però fora de l'àmbit de la salut i d'infraestructures realment són molt, molt, molt escasses. Infraestructures hi són perquè un metro trigues 10 anys en fer-ho, llavors algú va dir, hosti, potser que programem una mica, i en salut, com que la gent es mor, bueno, sembla que és més important, no? A altres llocs mor la gent igual, però no es nota tant. Llavors aquí no tenim les unitats.
Per últim, canviar processos, com funcionem, el dia a dia, el primer això, després això, després això, doncs, ostres, anem a fer-ho més modular, anem a fer que puguem treballar de nou amb les dades, etc. No entro més amb això, entro amb l'últim, que per mi és el més important. Hem de canviar les persones que tenim, no les persones, els perfils i les funcions. Les persones són bones. I insisteixo, la majoria d'ells, si no saben coses, són capaces d'aprendre-les perquè ho demostren cada dia. Ara bé, els hem de fer l'estratègia, els hem de fer una planificació d'aquests recursos humans, d'aquests equips, que puguin treballar amb equips i tenir una estratègia, que nosaltres sapiguem si ara ve l'interès artificial, què ens passarà d'aquí 10 anys? Però no ho fem d'aquí 10 anys. Comencem-ho a fer ara, hem de fer formació perquè d'aquí 10 anys estiguem formats. O altres competències. No, vull un arquitecte perquè l'arquitecte municipal ha de saber arquitectura. Estic segur que sí. Que està bé que l'arquitecte municipal sabi arquitectura. Però resulta que igual ha de saber com interactuar amb el barri. Perquè tu pots saber molt d'arquitectura, però és que aquella escola no pot ser igual que l'escola que tu has vist en un altre barri, perquè la gent que ja és diferent. Entre altres coses perquè com que a l'altra escola, a l'altre barri hi ha un centre cívic, pots fer una escola que només sigui escola, però igual en aquest barri no hi ha centre cívic. Igual l'escola que fas pot fer de dia escola i al vespre, tarda, nit, centre cívic. I això com ho sap l'arquitecte? Perquè té altres competències. Dieu-li de negociació, dieu-li d'exportar, dieu-li de dinamitzar. I si no les té ell, que les tingui el seu equip. Però no, tu arquitecte i tu prou. Tu planos. Però el teu equip potser ha d'haver-hi un educador social, un treballador social, un psicòleg social, un sociòleg, no sé, altres perfils. Però el psicòleg, què sap d'arquitectura? Doncs ni punyetera idea. Però sí sap preguntar-li a la gent: si et posem aquí un cole amb només una porta així de petita, què passarà? Doncs que ens apretarem tots i passarà l'autobús i ens atropellarà tots i ens morirem. Valla! Doncs, ostres, tenir competències molt diferents que no només, insisteixo, no és un tema de persones, sinó de les funcions de les persones i els perfils. Jo ho deixaria aquí i us deixaria parlar a vosaltres. No sé si he parlat massa o massa poc. Però... Jo crec com... Jo sí que una pregunta. Endavant. M'anava apuntant, ens anaves parlant i crec que estic molt d'acord amb el foc que hi dones al model. A nivell tècnic crec que tots estem d'acord en que miraria molt que és la administració pública. I això em fa com qüestionar si aquest mejor de és tècnica casa amb la voluntat política, en el sentit que al final socialitzar el procés o d'alguna forma fer entrar el que és la societat civil dintre de l'administració és plantejar el pes i poder, i llavors ho diferencies tu, no? En l'administració d'alguna forma és com uns que una mica entrarà a les pròpies persones. Llavors, com que aquesta idea tècnica d'alguna forma implícitament porta a la pèrdua de poder a l'administració, enfront a la població o a la societat civil. Com cas això i política, si tu veus que s'està respirant bé, si no... Tu creus que perd poder? Per l'administració pública el poder no les persones, per dir així, en certs diferents notes. Ostres, quan Pompeu Fabra decideix... Sí, Pompeu Fabra podia fer dues coses. Quan decideix normalitzar el català, podia fer dues coses. Fer un protocol on digués, només parlaran català aquest i ningú més. Això és l'administració com la coneixem ara, no? Tu manes, tu ets conseller o tu ets regidor i tu no. I en canvi el que fa, i aquí he fet servir aquest símil abans, fa una ortografia i una gramàtica. I això fa que, i a més diu, i el català normatiu estàndard serà el català de Barcelona, més o menys, el català central. Ostres, fins fa 2 dies, ara comencem a criticar-ho, però fins fa 2 dies a TV3 només se sentia català central o català de Mataró. I si senties un tio de Lleida a TV3 deies, aquest tio que d'on s'ha escapat. Sí, jo soc de la zona. De fet, sempre es quedem això, de que quan hem vist català diem occidental, o castanyà, o algú de bé, o molt veig com molt... I parla raro, no parla ràdio, és que és de roses. I això no és perdre poder. Dir que el senyor Google té poc poder perquè només ha fet un 0,0001% de les aplicacions d'aquest mòbil, uau, segur que no. Té un poder brutal, que té les coses perquè passa per caixa totes les aplicacions. I Google, diguem que encara, perquè Apple encara és més draconià. A mi m'ho pregunten molt, sobretot els polítics, diuen, però a mi m'han escollit per decidir.
Sí, però tens moltes formes de decidir. Jo als meus fills no els he posat la mesura mai en la vida. I en canvi tinc una autoritat brutal. Em demanen hasta si poden berenar. La meva filla de 14 anys, que dius, Muriel, berena, déjame en paz. S'ha creat una cultura de respecte mutu, d'autoritat, que segurament em pregunten berenar perquè igual jo sé algú que no saben. Muriel, és que són les 8 i superem d'aquí mitja hora. O ara no mengis això perquè et passarà això i això l'altre. Que segurament si els hagués pagat no berenarien igualment. Però el dia que jo n'hi soc també pregunten per berenar. Igual he estirat una mica massa la metàfora, però crec que l'ordeno i mando no necessàriament comporta poder. O no necessàriament, si vols, no fer ordeno i mando és una pèrdua de poder. Al revés, el fa més resilient, el fa molt més obert. Jo qüestiono molt que tu ser plataforma, al final tu decideixes el propòsit i tu poses les eines. Si tu poses un ganivet allà, poses una metralladora, el que es pot fer és molt diferent. Jo no dic si heu de matar la gent o no, però jo et poso això, un ganivet per tallar cebes o et poso una metralladora. Queda molt clar què podràs fer. Crec que és una falsa disjuntiva de si m'obro, perdo poder. Jo crec absolutament que no. I ara posaré un contraexemple, en qualsevol cas. Jo crec que les eines no són neutres, mai, i el propòsit mai és neutre. Si tu, electe, tries el propòsit i poses unes eines a disposició de la ciutadania i no unes altres, estàs determinant moltíssim. I allò, el millor és que és supercapilar. I ara posaré els dos exemples que anem a posar. Li preguntaven a Liam Kershaw, que és un historiador expert en Hitler, en el nazisme, però molt en concret de Hitler, i li preguntaven, però llavors Hitler deia no li veneu pa als jueus perquè són males persones? No, el que fa Hitler, que no fa Hitler, ho fa Goebbels, crea una cultura i el senyor que té un forn de pa decideix que segur que farà feliç en el Führer, encara que no el sàpiga mai, no vendre-li pa a aquest jueu perquè així el foto. Llavors, Hitler no crea un sistema de control absolut com podia ser el soviètic. Crea una cultura. Una cultura que en aquest cas que els jueus, no? Però no crea un sistema de control, no, crea una cultura, crea una hegemonia cultural. Jo aquí proposo el mateix. Anem a fer un contraexemple una mica més maco. Deia abans l'exemple de les eleccions. Quan hi ha les eleccions al 2021, a mig de la tercera onada de la pandèmia, hi ha una subdirecció a la GENE, que són 6 persones, que ha de mobilitzar 100.000 persones. Però aquestes 100.000 no estan sota la jerarquia, perquè són, entre altres coses, 30.000 membres més, que són ciutadans com tu i com jo, hi ha uns 2.000 persones que venen dels 1.000 ajuntaments, hi ha unes altres 30-40.000 persones que són interventors i apoderats dels partits polítics, hi ha correus, hi ha l'oficina de cens que pengen de l'Estat. Doncs aquestes 6 persones han d'aconseguir que aquests 100.000, que normalment agafen la llei de l'OREC i l'apliquen i ja està, al moment de la pandèmia han d'aconseguir que aquestes 100.000 persones mobilitzin 5 milions i mig més amb un cànon que no està escrit i que no funciona enlloc i que a més té 52 dies. Hi ha 51 perquè ja és demà. Si el director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals, que era jo, hagués decidit ara us ho mano que feu tot això, no te'n surts ni patràs. Era impossible. Tantes coses perquè jo manava 6 persones. Si voleu, les 6 persones que fèiem això, perquè no feia jo sol, només demanaven nosaltres 6. I jo hi hem de mobilitzar aquestes 100.000 persones. Si la cosa va funcionar, que jo crec que sí, si no estaríem aquí, és perquè vam crear una cultura, vam crear les eines. Per exemple, Xorres, que se'n va anar, a l'Ajuntament els havíem d'obligar a que complissin 35 punts de seguretat. Mascaretes, gel hidroalcohòlic, els vestits, la corrent d'aire, no sé què. Nosaltres no podíem 6 persones anar pels 1.000 municipis de tot Catalunya, que no són 1.000 municipis, són 9.000 meses electorals, a veure si totes funcionaven bé. Impossible. Vam renunciar a la sobirania, diguem, i vam dir, farem una cosa, nosaltres us ajudarem a que ho feu bé. I els hem de fer una eina que, una eina no, hi havia uns protocols que els vam fer nosaltres, amb una eina de checklist per fer-ho, vam formar a les persones, el responsable de Covid, el responsable electoral dels municipis, a com fer-ho, i els hi han donat eines per fer-ho. Això sí, al costat d'aquesta pastanaga hi havia un garrot que era, i això serà públic.
i sortirà un índex que dirà Mataró compleix el 30%, morireu tots els mataronins. La culpa és de l'alcalde. Hòstia, l'alcalde va posar les piles. Aquí hi ha una mica la idea de dir jo dono les eines, però al mateix temps li dono les eines al ciutadà perquè t'avaluï. Jo no puc avaluar, ni et puc controlar, ni et puc manar. Però puc ajudar-te que tu ho facis bé i ajudaré els ciutadans a que m'ajudin a mi a controlar. I va funcionar com un tiro. El dia de les eleccions tots els indicadors estaven en verd al 100%. Tots, sense excepció. Això és pèrdua de poder? És que jo no el tenia. La PA ha reubicat unes 3.500 famílies aquests anys, fora de la llei. I ha aconseguit aturar uns 3.000 i escaig desnonaments a tot Espanya, també. En alguns casos, dintre de la llei, a la majoria, no. Ha fet política pública. Al marge de que fos a la llei o no, ho ha fet sense control. Ningú ha pogut controlar la PA. No que hagi estat millor, en lloc de denunciar la PA i portar-la als tribunals, intentar treballar amb ella i veure com havien de fer-ho, com... No dic que sigui fàcil, És molt difícil fer aquest canvi, no? Però jo discuteixo, o sigui, no crec que sigui una pèrdua de poder, al contrari. Crec que en un món tan complex, agafar-te l'espasa és el que et fa molt feble, no? Perdó, no et xorreo, però... Digues. Jo, venia aquí, no, com amb una miqueta en la guita aquest de que l'administració pública ara mateix, a nosaltres, entitats socials, crec que ens falla molt el tema de la rapidesa que tenen, tot això, o sigui, la burocràcia, no? Que cada 2 per 3 em fan repetir les mateixes dades, les mateixes coses, i jo vinc de treballar, jo sóc del CAO, d'escoltisme tal, treballant molt per projectes, des d'algú molt obert, no? Com el que planteges, i cap a on va l'administració pública, que dic, uah, és una fantasia això. Però, o per exemple la CUP, no? Que també té aquesta estructura com més circular, i m'encanta, però algo que ens porta molt és que el temps, o sigui, és el que ens mata, saps? Al final que triem molt, li donem moltes voltes als processos, o sigui, tot és més obert, però aquí ja tenim un problema de temps. Llavors, si jo venia aquí, no diguéssim com, ei, què fareu a l'administració pública per agilitzar tots aquests temes, que és el que ara mateix ens preocupa, crec, com si passem a aquest... O sigui, a part de que els hi costarà a les persones que al final, o sigui, que és els que mouen l'engranatge, els hi costarà adaptar-se a això, com a la nostra fundació també, que estem plantejant també un model molt més circular, els està costant adaptar-se, tot és... Què passarà a la seva administració pública? Que ja no és ràpida, saps? Entra en aquest paper. Em preocupa, sincerament. És que, o sigui, per una part, crec que és superpositiu, a nivell social, però a la part que ens toca, diguéssim, no? Crec que tenim problemes a temps per 3 motius. O 4 o 8, ara se me n'acordien 3, El primer és perquè ho tenim muntat d'una manera i no d'una altra. Un exemple que em posava l'altre dia, un company d'hospitals. Hi ha un hospital, no me'n recordo quin era, per tant no cal que em visqui, on van decidir que per temes de logística era millor tenir el magatzem centralitzat. Això ha funcionat superbé, és molt fàcil que arribin els medicaments i les venes i les coses, però han descobert que en comparació amb un altre hospital on tenen el magatzem descentralitzat per tipus de patologies, les infermeres fan 5 quilòmetres més cada dia a peu. A l'altre costat ho tenen al revés, les venes la tenen a la unitat de cremats, diguem-ho així, i les vacunes a la unitat de virus, no? En allà la logística és molt més complicada, però les infermeres fan menys viatges, molt menys, 5 quilòmetres semblen molt pocs, però al final del dia és una massada. Quin és millor? Depèn del que prioritzis. On van prioritzar els costos de magatzemament, etcètera, van prioritzar les infermeres d'atenció. Quin és millor? És un tema de valors. El problema és voler fer les dues coses al mateix temps. L'administració, primer problema de temps és que la tenim muntada amb uns procediments lineals que... Us poso un exemple. Va haver-hi un moment en aquestes famoses eleccions que ens va tocar gestionar on hi havia un sindicat que anava a fer boicot, d'auxiliars de correus, que volia fer boicot. Ho sabíem, perquè ho feia cada any, perquè jo com que hi havia eleccions, una mica com el mobile, no? Que sempre els taxistes fan les... És legítim, però sabien que podia passar.
que ens han saltat totes les normes. I jo vaig negociar amb el sindicat. Jo vol dir que el que jo hauria d'haver fet com a director general era dir-li al meu secretari, que li digués al secretari general, que li digués al conseller, com que això era un tema estatal, perquè Correus li digués al ministre li digués al director de Correus, el director de Correus al subdirector de Correus, el subdirector de Correus al sindicat. Bueno, se'ns mor la gent de Covid abans de que no haguem negociat les punyeteres motos dels... Ara bé, en aquest cas vam poder-ho fer perquè el temps apremiava, però jo li vaig demanar permís al delegat del govern a Barcelona, al delegat del govern espanyol a Catalunya, i vaig dir, Simón, voy a hablar con ellos. Adelante, adelante. Aquest adelante, en el fons, hauria d'haver fet un canvi organitzatiu i que no fos Simón, hablaré con ellos i ell, vale, sinó anem a formalitzar-ho. Aquí hi ha una qüestió de disseny organitzatiu. Tu pots organitzar les coses diferent i ara no està preparat. 2, que no és o, és i. 2, no tenim gent preparada per negociar, per facilitar. L'administració està pensada per manar. En el CAU no. En el CAU, ostres, parlem de tu a tu i potser doncs, a tu t'encarreguem que dinamitzis, que preparis una dinàmica. Sempre faig la broma dels pòstits, no? Però, bueno, tu pren acte o fem una acte col·laborativa, parlem entre tots. No tenim aquest tipus de perfil a l'administració. I 3, que per mi és el més important, tenim el mal costum de comptar el temps només des que vull fer una cosa fins que la decideixo. I ara posaré un exemple d'un company. Un company que viu a Astúries i que el truca una empresa d'aquestes immenses. I diu, Héctor, volem que vinguis i ens montis en un laboratori d'innovació social en aquesta empresa grossa de construcció. I el tio flipa, diu, què dieu? Diu, mira, saps què passa? Que nosaltres quan arribem i ens diuen hem guanyat la concessió per fer un polígon industrial, agafem els bulldozers, aplanem tot, tens ciment i asfalt i fem els polígon industrial i després comença el periple judicial amb els ecologistes, els ornitòlegs, els no sé qui, l'alcalde, l'altre alcalde. Diu, estem 10 anys litigant amb ells. Diu, cap problema. Diu, tenim uns advocats tan bons que, com si volen litigar 100 anys, ja es cansaran. El que ens fot és que quan estem a judici, ve algú i diu, si haguéssiu fet el col·le 3 metres més enllà, això hagués anat bé per això, haguéssim estalviat aquests costos i aquí podríem posar una altra cosa, no sé què. I llavors l'empresa diu, hòstia, si m'ho haguessis dit abans, no 10 anys després, quan ja està tot fet i ja no es pot arreglar, m'ho haguessin fet. Llavors han fitxat aquest amic meu perquè monti això, però no pels 10 anys de litigació, sinó per incorporar això abans. Això no ho incorporem mai, el conflicte, l'apaivagament, les reformes de coses que hem dissenyat malament, que ara les hem de tornar a desfer, no ho contem mai. Des que jo decideixo fins que es fa el polígon, 2 anys. Si fem una assemblea rara de hippies, estarem 10 anys decidint. No seran 10 anys perquè hauràs posat uns professionals per fer-ho. Potser sí que en lloc de trigar un any a decidir, trigues 2 anys. Però després igual, ara faig una mica de broma, no hi ha cap conflicte. I el que abans eren 10 anys de gestió, 2 de decidir i 8 de litigacions, ara són 3, però només són 3. No incorporem mai ni les millores ni el postconflicte. Això és trampa, perquè això dona uns costos brutals. I és una inversió de temps, i insisteixo, i a vegades hi ha millores que has de tirar del pis i tornar-lo a aixecar quan haguessis pogut fer bé. Qui diu un pis diu 1000 coses, no? Jo crec que també és una fase disjuntiva. Tal com ho tenim muntat ara, és cert, endarrerir les coses, però el que hem de fer és no posar parxes, ojalà poguéssim fer-ho, perquè no podem. Però és tirar l'edifici terra i aixecar-lo de nou. Sé que hem de canviar les 4 rodes del cotxe en marxa. Per tant, hem de mirar com ho fem. Però el que sí que hem de demanar és canvis de tota l'organització. No només noves dinàmiques, perquè si no, no encaixa. Opinió meva, Vull dir, Sí, t'entenc. Serà potser la velocitat igual, però o més lenta, però la qualitat serà diferent. Que almenys, doncs mira, són certes. I jo crec que serà més curta. El cicle de la política pública serà molt més curt. També perquè no serà un cicle lineal que comença i acaba. Serà un cercle. Clar. Que això és una cosa que tampoc entén l'administració. Tu fas una cosa i fas un prototipus, després fas un pilot, l'avalues, Compteu no. El sistema públic català té 16 persones per avaluar-lo sencer, que són les que estan a Ivàlua. Ja està, fin. Per 350.000. Per uns 3.000 ens públics, Ivàlua, si no ho recordo malament, té ara mateix 16 persones.
Hi ha ajuntaments que avaluen també, però ho dic perquè ens fa una idea de les magnituds. Vale, clar, no pots fer-ho circular, perquè com que no avalua ningú, doncs sempre comences de zero. Llavors, sí, en un món lineal d'ordeno i mando i tal, el que tu dius és afegir més mal. I ara, si som capaços de prototipar, avaluar, llavors tornar-ho a fer i pensar que tot això està obert i està oberts a la crítica i... Uau! Jo crec que és un canvi brutal i que sortiria mullant moltíssim. Ai, sí, perdó. No, Comentari i dues preguntes, eh? Primer, molt interessant i a més crec que també molta cosa és traslladable a les pròpies entitats. i tant. Perquè el tema La col·laboració... o el paper que ens podem com a prestadors i... Bueno, dit això, dues preguntes. En aquesta transició de sistema, d'ecosistema que has explicat, una, si... perquè ho has dit així, però si donar-nos sintèticament, si pot, quines resistències identifiques en aquesta transició que dius, mira, això i això i això són les resistències claus que hi ha, i l'altra, quin creus que hi ha de... O sigui, quines raons de fons, allò que estan a les arrels, que no es veuen, de canvi de mirada, quasi que falta una generació per dir, no, és que l'administració abans la concevíem amb aquest propòsit i això va cap a... O sigui, quin canvi de fons aquest que... Jo crec que les dues preguntes tenen més o menys la mateixa resposta, tot i que les diferenciaré una mica, Jo crec que un dels principals entrebancs és que no tenim un model. És a dir, el model burocràtic que es genera o que es crea al segle XIX està molt clar i està molt ben definit. Després es teoritza i Weber i altra gent després diuen no, el model burocràtic era això, però en el fons, intuïtivament, el model que Napoleó porta a Espanya i que fa que després tota la Mediterrània o tot el món del sud d'Europa incorpora és un model. Hi haurà un senyor que mana, hi ha uns senyors que fan lleis, hi ha uns senyors que les fan que es compleixin, que són les policies, hi ha uns senyors que són els jutges, hi ha una administració que es gasta els diners als impostos, i això funciona així, i primer va això, després va això, després va això, i està escrit, i està molt ben modelitzat. El model següent, que ja he dit nova nova gestió pública, que és el model més neoliberal, més de Thatcher, de Reagan, també està escrit, tant teòricament com a la pràctica. Això ho farà l'Ajuntament, i això ho subcontratarà a una empresa de fora, perquè l'Ajuntament no té per què saber de gestionar aigua o no té per què netejar els carrers. Pot fer un altre i no cal que sigui funcionari el que es compra al carrer. I això està teoritzat i està modelitzat. I llavors tu li dius a un gerent d'un ajuntament, escolta, això com ho fas? Potser li posa aquest nom o no, però fa un model de nova gestió pública de manual, amb una subcontractació, això està molt ben escrit. Això no està modelitzat. Tenim ara mateix com si tinguéssim la caixa d'eines tota embolicada. Normalment les caixes d'eines els pengen a la paret, no? I aquí va les alicates. Aquí tenim 1.000 eines. Eines de design thinking, d'agile, de participació ciutadana, de processos participatius, de govern obert, de transparència, de dades obertes, de missions, de mapa d'actors, d'anàlisi de sistemes, Tenim un piló d'eines que es fan servir sueltes i funcionen molt bé, sueltes. Tenim 1.000 exemples d'aplicació d'aquesta eina. Aquí van fer un mapa d'actors i va anar brutal. Aquí van fer una anàlisi sistema, aquí van fer una teoria del canvi i va anar superbé. I aquí van fer una anàlisi cost-benefici i va anar superbé. Però un llibre que digui, escolta, gerent de l'Ajuntament o conseller, entra, arrasa amb tot, treu els envans, posa la gent a baix a fora al portal i fes-los entrar un per un i primer que entrin els financers. Després els dissenyadors, després els politòlegs, després els arquitectes, i farem això, i després això, després això. No ho tenim. El model de les missions de la Mazzucato, intenta començar a modelitzar. Dir-li a un gestor públic o un polític, tira't a la piscina, que no sabem si hi ha aigua o no, perquè no sabem si hi ha un model ni si funciona. Uau, això és molt complicat. Per tant, primera resposta és no tenim un model. I probablement triarem encara una mica. Els acadèmics intenten no modelitzar a poc, però ho fan a la teoria. Però dintre de l'administració hi ha algun estament que es resisteixi especialment? Llavors hi resisteixen tots. Com que no hi ha model, costa molt que algú es tiri a la piscina. Costa moltíssim. Costa moltíssim, com a mínim a dos nivells. Un, com que no hi ha model, no hi ha gent especialitzada en el model. Tenim gent que fa participació ciutadana, però aquesta gent normalment no en saben de polítiques públiques.
I que sap de polítiques públiques no en sap de participació. I qui en sap de participació no en sap d'avaluació. Ens falten equips, perquè les persones no poden saber-ho tot, però no tenim equips de planificació, des de la planificació estratègica fins a l'avaluació, passant per la planificació operativa, la concurrència d'actors, diu-li participació de dades obertes, no hi ha ningú o no hi ha cap equip que tingui tot aquest treball de fer, perquè no hi ha aquest model. Llavors els gestors es resisteixen molt, perquè, ostres, perquè el que fan més o menys els funciona. I ells són els primers que diuen això s'hauria de canviar. Ho diuen ells, entre altres coses perquè ho pateixen, perquè la seva feina és una porqueria, ells no estan contents de la seva pròpia feina i la majoria tenen un compromís honest amb el ciutadà. Però quan els inventes coses d'aquestes diuen, hòstia. I l'altra, i per mi aquesta és la més greu, i he començat dient, no mirem enrere cap a mira, però ara sí mirem endavant a mira i comencem a posar mirades en alguns noms i cognoms, la gestió pública mai ha estat de l'interès dels electes. Els consellers, els alcaldes, no els ha interessat mai la gestió pública. També perquè era una caixanera que funcionava bé. Ara estem dient, la gestió pública no és una variable exògena que ens ve donada, sinó és una variable endògena que hem de dissenyar cada dia. I ens diuen, hosti, això és molta feina. I això no podré estar tant de temps inaugurant coses o anant a la festa del barri i fer petons en els nens. Ara hauré d'estar més al despatx. I això et xoca molt. Amb com estan muntats els partits, que no n'hem parlat, però que estan muntats d'una forma diferent. I de nou, no és que les persones, els polítics, diguem, siguin dolents, ni siguin uns malparits, no ho són, a majoria. Són gent, hosti, compromesa, però viuen en un món que té els seus incentius, el seu funcionament, que viuen en un sistema que es fot de pinyes amb l'ecosistema. Llavors es parla de gestió pública, d'avaluar polítiques públiques, de dissenyar-les, de destinar temps a la cuina, i ells volen seure al menjador amb tothom, no volen estar a la cuina. I això costa molt. I aquí tenim un problema gros. I perquè no sigui tot dolent. Un desllorigador d'això, que s'està començant a fer en alguns llocs, Xile funciona així, Portugal així, aquí a Catalunya tenim un avantprojecte de llei que anirà cap aquí, és la direcció pública professional. És a dir, tenim uns tècnics molt bons a l'administració i uns polítics molt bons, però falta algú que sigui un estratega. No hi és. El polític no fa d'estratega perquè no en sap, i el tècnic no en sap tampoc perquè, sí, però no l'hem format per fer això. Necessitem una nova peça, que és un director públic, per tant, que sigui més o menys funcionari, però que no hagi fet el curs, sinó que sàpiga de gestió, de planificació, d'avaluació, és a dir, com una empresa d'un gerent. Hi ha uns tios que fan la feina del dia a dia, però hi ha una persona que és el gerent, no? I fa l'estratègia, coneix una mica la part del dia a dia, però coneix la política, és a dir, cap on vol anar. Jo crec que aquesta peça és fonamental, no la tenim, però sembla que ens estem començant a moure cap a. Llavors, jo crec que aquí és un gran desllorigador. El problema és que aquest gerent o aquest directiu públic ho volen fer els polítics, perquè està molt ben pagat. I aquí tenim un problema. Fins que els polítics no admetin les seves limitacions i que aquesta figura ha de ser professional, no política, no n'en sortirem. I aquí és on hem d'apartar. Si tot haguéssim de resumir en i demà què fem? Direcció pública professional, pancartes i fins a l'extenuació. I amb un equip, perquè a vegades passa que Sí. que en les administracions, jo treballo al Consell Comarcal del Pla de l'Estany des de fa un any, dins sempre de la privada, i sí que hi ha persones, funcionaris compromeses, però malauradament hi ha molta gent que no està compromesa. I és un problema perquè és un cost que pesa molt, que costa molt, però no té rendiment cap a la població. És a dir, són servidors públics que no connecten amb la realitat. Estan a la seva pantalla i els expliques, ara necessitem això, després està tot superintervingut, al poder estar en mans de secretaris interventors, que a més, la majoria de les vegades no es parlen entre ells i vas d'una taula a l'altra taula amb el mateix problema que sembla un gag de Monty Python. D'això és la nostra administració, que si fa 30 anys era forta i ambiciosa i avançava, ara en segons quins ajuntaments o segons quins espais on treballen funcionaris fa molta pena i sap molt greu. Ara és molt ineficaç i molt ineficient. És molt ineficient. Les dues coses. I quan tens algun projecte creatiu i tens ganes d'avançar perquè detectes i perquè has de donar resposta a problemes molt reals, et miren en plan, i és així, I crec que de la mateixa manera que han d'incorporar-se aquestes visions més professionals, allunyades d'altres interessos, han d'actuar amb responsabilitat, ha d'anar seguit un equip
I no dic una depuració, però que comencin a haver mecanismes, que no sé qui serà el valent, perquè qüestioni que si un funcionari pugui estar tota la vida en el seu lloc de treball, perquè molts no haurien d'estar. Molts sí, que és el primer que has dit tu, però jo penso que hi ha molta gent que al final, i jo que també ara estic a ser funcionaris per altres qüestions que no pel compromís i el servei públic que probablement fa 30 anys funcionaris. Jo crec que també ens hem fet malbé. És a dir, gent que han entraven supermotivats i quan han vist el percal i s'han estampat 8 cops contra la mateixa paret han dit, És veritat. vale, doncs escolta, jo fins aquí, vull dir, al final, és una feina, no? Clar, que per fer qualsevol cosa, és a dir, has de demanar els pressupost superabsurd. És superabsurd. És gens eficient i gens eficaç. L'administració pública ho podria ser amb aquests avenços i augment d'agilitat i no ho és perquè són el seu... es mosseguen a ells mateixos. És una pena, però bueno. S'han d'anul·lar, per exemple, la llei Montoro, que deixa a totes les administracions tancades, no? És molt poc. S'ha de desfer, per exemple, l'administració de l'estat espanyol, perquè un expresident, no sé si mallorquí o aquí, deia, jo vaig a parlar de posar noves competències a les Illes de Balears i em trobo tot l'estament de l'estat espanyol immòbil, que no deixen fer res, no? I deia, és pitjor que els propis polítics. Vol dir que també això s'ha de tenir en compte, que l'administració també és política, la manera que actuen és política i les lleis també s'haurien de canviar. Totes aquells lleis que no deixen mobilitat a les noves maneres de fer el pressupost o de noves idees que sempre has de passar per la mateixa casella i no pots... És que tenen els ajuntaments així. Jo no sé ni com funcionen. Bueno, no sabia, però no funciona. Jo crec que s'ha de fer moltíssimes coses més perquè tot això canviï. Qui va ser l'alcalde de Mollerussa que va dir que us som a l'Ajuntament fa un mes i mig o 2 mesos? Si tots dirien igual. Jo no puc més, Sí. que mani l'interventor. I aquest té l'interventor. I què passa? Que l'interventor te talla tot. Per què? Perquè té unes lleis i la comunitat, no? Jo només hago de la llei, com es diu, no innovem, no fem res, ale, vinga. I que està tot i venint d'una dictadura. Llavors, esto que també s'ha de tenir en compte. Perquè si visquéssim, millor vinguéssim d'un altre lloc que no siguéssim, que el dictador se va morir al llit, a millor les coses anirien una mica millor. Jo conec una persona que és funcionària a Suïssa, dic, li quedo a Suïssa encara que estigui jubilada perquè allí em respecten els funcionaris. Vinc aquí i... Bueno, sí, s'ha de veu molt. Però bueno, què vols dir? Que s'ha de canviar moltes coses, que no tan sols és això que obrir-se als ecosistemes, sinó que s'ha de lluitar per canviar totes les lleis que mordassen a les administracions. Això també és un problema, tornant a la pregunta teva, que és que s'ha de canviar tot de cop. O sigui, no, està tot tan entrellaçat, tan embolicat, que si canvies només la direcció professional però no canvies la llei de contractació pública no te'n surts, o si canvies la llei de contractació però no canvies la llei de finançament no te'n surts, i el finançament vol dir l'ordenació territorial. I segurament no es pot fer tot de cop, però com a mínim tenir un mapa de tot, I qui el fa? això l'hauria de tenir, no el tenim. És que I qui ho fa? potser... Qui ho pot proposar? Proposar-lo? Oh, jo tinc Que vingui del món acadèmic? En càmera no. No, jo crec que això, jo crec que el ministre d'Administracions Públiques i el conseller d'Administració Públiques de Presidència són els responsables de plantejar com a mínim un mapa estratègic de tot el que s'ha de tocar. I llavors dic, bueno, doncs comencem per aquí, perquè tot no es pot fer. Però has de tenir el disseny de tot, perquè si no te n'adones que estires d'aquí i llavors se t'estapen els peus i de sobte se t'estapa el cap. És a dir, no té sentit parlar de finançament si no canvies la planta municipal, i no té sentit canviar la planta municipal si no canvies el finançament dels consells comarcals, etc. Has de tenir un pla sencer i llavors dic, bé, a poc, doncs comencem per funció pública, comencem per finançament, comencem per la planta territorial, comencem per on te vulguis, però no tenim aquest mapa de totes les coses. Jo crec que el tenim escrites almenys. M'agrada això, a veure si algú fa. Però coses interessants és planificació i organització i treball en xarxa. Això és superimportant, tot el que has dit, però vull dir, és la solució. Però ara, mira, veus? Ara que treballin amb això. Escolteu, feu un sèrio. Els que sabeu, treballeu per canviar, per anar cap aquí, no? Per fer un ecosistema més porós, no? Entre la societat i etc. S'hauria de canviar, no? S'hauria de canviar això. I dir-li a tots els polítics, perquè tots els polítics. Això està fet.
S'ha O fet. sigui, el mapa estratègic està fet. Ah, sí? O podem trobar? Mira, si agafes les actes dels dos congressos de gestió pública de 2002 i 2006, allà hi és. Allí El és. llibre blanc de 2005 pràcticament diu tot el que diem ara. Potser no diu Agile ni Design Thinking, però pràcticament parla d'això. El que no hi ha és l'operativització, no s'ha fet. Però les lleis que s'han de canviar també ho diuen? Sí, i tant. Segur? Sí. Ah, doncs vale. Es diu pràcticament tot. El problema, és a dir, els acadèmics no han de tornar a dir-ho. Vale. Es pot actualitzar el que es va fer el 2005. Sí, està fet. Però el que s'ha de dir ara és tot això que diuen els acadèmics, a la GENE com es baixa, a l'Estat com es baixa, Ah, sí. en els cossos de seguretat com es baixa, Vale. en els cossos exteriors com es baixa, en l'Ajuntament com es baixa. I això sí que depèn doncs, de cada marc normatiu i... Però el que s'ha de fer en general... És que estàs fent una pregunta sobre. Sí, Digues. estava... Que jo el que veig del que expliques és que el relat hi és, que és el que estem dient ara, no? Les resistències estan identificades, el que et diria també... iniciatives, allò que despunten brots verds, també hi són. I el que em falta en aquesta equació és de dir, ostres, si per aquí al final és com si hi ha una energia aquí amagada que no s'ho acaben de creure, no? Doncs, perquè potser és un canvi de mirada, de que fins ara l'administració es concebia com proveïdor de serveis i béns públics, punto. I ara això anirà d'una altra cosa. I a mi em falta, quina és aquesta altra cosa? Com a mínim tenim dos problemes grossos. Un, ens falta un consens de país. És a dir, a Meta, i perdoneu que vagi a aquests temes, amb les pensions, més o menys es va decidir dues coses. Una, com això no farem política, Meta, A Meta no sortirà en temes electorals. Després ha sortit, però durant uns molts anys tothom tenia molt clar que ETA s'acabava no de forma militar, sinó que s'acabava de forma política, que s'havia de donar la sortida als terroristes perquè deixessin de matar, però havia de tenir un lloc, i el lloc aquest era el Parlament basc en concret, no? O el Parlament espanyol, però vull dir, aquí hi va haver un cert consens a dir, escolta, això ja no arribarà a més lloc, i si voleu no parlem d'ETA, parlem de l'IRA, però el procediment és més o menys el mateix. La via violenta, la via armada és via morta, la societat ja no l'accepta més, hi ha un consens important perquè els partits diuen, vale, doncs anem a portar això a la política i hi haurà negociacions. Jo no diré, tu has negociat, ets una terra, això s'ha trencat després, però durant molts anys, anys 80-90, tots els partits polítics que estaven al govern, fos el partit que fos, estaven tots d'acord en fer les coses i sabien que tenia l'esquena coberta per l'oposició perquè aquí no faria mal. I hi havia una societat que ho repulsava. Això era així. Això a l'administració no ho tenim. No hi ha aquest consens. Tothom raja de l'administració, tothom creu que és una merda. Però ningú és capaç de dir, escolta, doncs Salvador Illa, si tu fas això, jo t'ho votaré tot. La llei de direcció pública professional, la llei de funció pública, la llei d'ocupació pública, la llei de transparència, la llei de participació ciutadana, t'ho votaré tot. Deixa'm participar i dir la meva, clar que sí, negociarem. Però no hi ha aquest consens de dir, i al revés, fins fa 2 dies era al revés, i ningú li va dir a l'Aragonès, jo t'ho votaré tot. Al revés, era un pim-pam-pum. Això amb l'administració no hi és. Al revés, com que és probablement la cosa que tu pots identificar més amb un partit del govern, és on te fas més mal. I vas a entrar per sota a fer part. I això ho fan a tot arreu, amb els ajuntaments i a la Generalitat i a l'Estat, i en lloc de dir, ei, això és una institució molt forta, molt necessària, anem a preservar-la, anem a posar-nos d'acord en què no ho canviarem, sinó entre tots, es fa servir d'arma arrojadiza. Aquest és un problema importantíssim que no va passar a Meta, no ha passat amb les pensions, després s'ha fet malbé. 2, ara hem aconseguit algú que trenca el consens social. I hi ha uns partits que el que diuen és i anem a sortir d'Espanya, Trump diu, vaig a posar el senyor que es diu Elon Musk, que em posi groc a l'administració i tancaré el 80% de partides pressupostàries. I tenim ara una tensió bestial, no només en els partits, sinó en la societat, de que el que s'ha de fer és tancar les escoles públiques, s'ha de tancar els hospitals, perquè són xiringuitos. I, bueno, hi ha aquest discurs, jo no dic que el comparteixi, jo dic que hi ha aquest discurs. Per tant, tenim 2 problemes que no teníem a Meta, diguem, als partits hi havia una consciència social de que la via violenta s'havia d'acabar, menys un petit reducte, però insisteixo, tant a l'Ulster com al País Basc, la immensa majoria de la societat ja en tenia prou de la via violenta. Per tant, la societat tenia un consens i els polítics havien aconseguit un consens de no fer-se mal amb això. Ens discutirem amb si l'Euskal Telebista ha de ser en basc o ha de ser en castellà, però que ETA hem d'ajudar, que deixin les armes i farem el que faci falta. Això hi havia un consens. A l'administració no hi és cap de les dues coses. Els partits la fan servir per matxacar-se
I a nivell social el que hem aconseguit és trencar-nos. Hi ha una meitat, no sé si és una meitat, però a vegades l'estadística va per aquí, una meitat de la població que diu sense drets socials, sense salut pública, sense... anem a la llei de la selva, i hi ha altra gent que diuen no, aquí, escolta, el més fort que sobrevisqui, perquè som uns matxaters. Llavors, això és un inhibidor absolut d'aquests canvis, perquè el polític està en pilotes, i jo també ho entenc. Clar, però és que no tenim pressupostos, però és una vergonya, també. És que, com avancem, és complicat. Bueno, però està bé. Aquestes reunions així està bé, perquè te Jo crec que clarifica. posar sobre la gent de la necessitat d'institucions fortes Sí. i que no han de ser matèria d'intercanvi polític, jo crec que una cosa que és urgent que la fem entre tots, diguem. Però se sap que és polític, no? Ara, per què està així? Perquè és polític. Llavors, traiem-la de la política i fem la social, no? Una necessitat social, no política, dels partits polítics, no dels partits polítics, no? No? Va, està bé. Dones les idees. No? Donem No és les fàcil, idees, tots, perquè quan estiguem allà on som, recordar-li als partits que l'administració no són d'ells, que és d'una cosa del comunitari, que anem a veure si la fem més atraient de les urpes polítiques. Podem aquest consens social, que hauria de ser... Tots hauríem de voler una mica el mateix, que al final és viure tranquils i bé i tenir coses. Ara, aquesta pau i aquest consens social... Però bueno, Però diuen barbaritat. això mateix. Els altres sí que diuen, a través de les xarxes ho senten molta gent. Els altres, els que no tenim poder a les xarxes, hauríem de saber i... Ara que treus aquest tema, un canvi d'actitud que podem tenir com a ciutadans i com a entitats no és tant dir sou un desastre, m'esteu putejant, no sé què, sinó com t'ajudo. Com els Ah, vale. I això vol dir com t'ajudo Salvador Illa, com t'ajudo Pedro Sánchez o com t'ajudo Xavier Albiol. Ah, Sí. sí. Jo crec que hem de ser capaços de fer això. I en algun cas pot costar, perquè pot ser que tu estiguis molt allunyat del líder polític. necessiten ajuda. Però de la mateixa manera que tu demanes que ells es posin d'acord, jo crec que és legítim demanar que la ciutadania contribueixi. Això és molt dolorós, perquè dir-li a un ministre com t'ajudo jo a que Renfe funcioni bé quan tu pagues molts impostos, això costa molt, que tu vols és decapitar-lo amb el bitllet de 100, no? Tallar-li el coll. Però jo crec que això és una exercici de responsabilitat, poder dir, ministre o conseller, amb el tema de la Renfe, com et podem ajudar? I això és molt dur. Però t'has de creure que la Renfe ets tu, és teva, i no és una cosa d'un senyor que et dona serveis, no? Sinó que és una infraestructura teva. Llavors, va, com ho fem? I he posat aquest exemple perquè sé que és estrictament dolorós, Però, bueno... Sí, però després tenen rèdit partidista. Endavant. Si la Renfe funciona, que s'apunti les medalles que vulgui, si m'és igual. Sí? Jo crec que sí. Perquè al final el rèdit polític és d'ell, però el rèdit social és teu. Llavors tu què vols que funcioni? Doncs escolta, si té un rèdit polític, de conya. I aguantarà el dia. Bueno, Jo això ja no hi entro, que tu té la seva pega i polis, però en aquest moment tenim uns electes, llavors jo crec que ens toca col·laborar amb els electes. Costa molt, a mi també em costa, jo voto unes coses i no en voto unes altres, Però crec que és un exercici de responsabilitat. Dir com ho fem. Si l'altre és refractari a col·laborar, llavors potser sí que s'ha de... I si fem Posar la en evidència. comunitat exterior més potent, fem comunitat fora de les institucions potent, fem l'ecosistema més fort. Som Per ciutadans. això estem aquí, estem adincat per alguna cosa, no? Claro. I al final, És això. o sigui, Molt bé. crec que hem d'unir-nos crec- amb altres, o sigui, amb altres entitats, diguéssim, no? Per L'ecosistema per l'hem de fer fer l'ICAT encara més. És això. Més- Estic més molt d'acord ràpid, amb tu. Molt d'acord amb tu. I de fet ja està passant, vull dir, sempre l'administració pública no és capaz de donar resposta a l'habitatge, doncs què surt? Contractes d'habitatge, i els tenen com Això hem de fer. alternatives, Hem d'anar alternatives per que, aquí. bueno, que busquen és com que complementar la funció de l'administració. Que, òbviament, ningú vol perdre temps, diguem, del seu oci i gastar cooperatives, perquè voldria que l'administració li proposa més, però si l'administració no ho proporciona, doncs ja busquen alternatives. Hem d'avançar clarament cal que l'administració sigui la principal garant d'això, perquè si ja es busquen fórmules alternatives, no? Entenc? Sí, que els partits vinguin darrere nostre, no? Bueno, està bé. Està bé, gràcies per la... Sí, deixem aquí. Jo només per seguir una mica la línia que comentava el Mario dels Brock i Bear,
s'ha fomentat el tema de les coordinacions interdepartamentals en escoles, ho hem vist, en escoles d'educació especial, Departament de Salut, Departament d'Educació, s'han coordinat, les escoles estan supercontentes i això ha sigut també gràcies a l'INCAT, o sigui que al final ha sigut com un treball conjunt i molt bé, i seguim per aquí, feina. Molt bé. I el sensellarisme també s'hauria de fer així. Clar que molta gent que està al carrer té problemes mentals. I llavors, a Dinamarca el que s'ha fet és tota la part mental cuidar-la. Molt bé, doncs molt bé, una màscara al cas. A la Molt bé. segregació. Déu-n'hi-do, Sí, com...